Constantí és un poble situat a la vessant dreta del Francolí, molt a prop de Tarragona, i té tot el seu terme municipal ple de torrents. Aquests torrents s'han aprofitat per fer-hi els camins i han dibuixat les diferents partides del poble. I tot el seu dibuix va molt lligat a la ciutat de Tarragona. Ens ajunta amb la capital el nostre patrimoni romà. Constantí té Sencelles, que és patrimoni de la humanitat, junt amb el conglomerat romà de Tarragona i els Munts d'Altafulla. Constantí produeix un oli de molta qualitat, com tota la DO Siurana. Aprofito l'ocasió per convidar a la gent que s'acosti a visitar la vila i degustar l'oli, que segur que els hi agradarà.